bon dia. Acabem de baixar en el metro a Grand Central, l'estació de tren central, i ara estem en Park Avenue. Avui és dissabte i els dissabtes d'agost Park Avenue està tallat al tràfic i la gent pot anar en bicicleta o caminant pel carrer tranquil·lament. I passejant per Madison Avenue cap a Central Park ens trobem amb la catedral de Sant Patrick. Prou impressionant en quant a tamany, i ahí està l'orgue. I davant de la catedral de Sant Patrick, la figura de Atlas. I de la catedral de Sant Patrick passem a un altre tipus de catedral, esta d'ací. I acaba d'entrar al hall i als interiors d'un dels principals hotels de Nova York. És l'Hotel Plaza, que vosaltres direu, i què és l'Hotel Plaza? De fet, m'estic colant per dins, fins que me tiren, i així estaré. Este hotel, el Plaza, és l'hotel on es quedava Macaulay Culkin a les pel·lis de Solo en casa. Està just enfront de Central Park i este plano, esta imatge, és al final de la pel·lícula. Que per cert, ahir per Twitter ja em van demanar que entrara a la biblioteca pública i la gravara per dins. I vull aprofitar per dir que si teniu qualsevol suggerència, petició, lloc que vulgueu que vaig i el grave i el veig amb tots, doncs me l'escrigueu. I anirem. Y estamos aquí en Central Park, justo en Nueva York, sonando un piano. Con nuestro amigo Nelson, dominicano. La música para mí, lo primero es que es un desahogo como ser humano. En lo segundo, una profesión que amo y quiero. Para mí la música significa mucho porque me ha salvado en algunos momentos de muchas cosas, ¿verdad? Es todo en sentido general. Para mí la música no se describe con palabras. Tú sabes que la música, como todo, va evolucionando. Me imagino que para esa época vendrán cosas que van a evolucionar lo que es la música, pero siempre la música como tal y la que tenemos ahora siempre estará ahí porque es una referencia para cualquier ser humano. I Nova York té aquestes coses, que igual estàs caminant pel carrer, veus a un pianista tocar i te diu que te unisques a ell.
Bien, my friend. Hey. Oh yeah!